totes i tots, com esteu? Mireu, avui anem a cantar 2 cançons d'elefants. Us sembla bé? Vinga, va, acompanyeu-me. Mireu, però he pensat que ja que estic així, tot sol, podríem fer una màgia a veure si apareix algú i m'ajuda a cantar. Us sembla bé? Clar, jo estic així sol, amb el ukelele, però em faria falta algú que poguera ballar un poquet, val? Voleu que fem una màgia o ho intentem? Sí? Vinga, va. Prepareu les mans, Esteu preparats i preparades? Vinga. Pararà, pararà, pararà. Qui eixirà? Però... si tu eres Fran, clar que sí. Hem fet una màgia i ha aparegut un altre Fran. Mira, però quina sorpresa m'has donat, que sí? Estàs bé? Sí, molt bé. Sí? Sí. Mira, és que hem comentat amb els companys de la Lluna de fer una màgia i a veure si apareixia algú que m'ajudés a cantar les cançons dels elefants. Tu les saps? Jo sí. Val, les saps. Doncs, mireu, podem fer una cosa. Si et sembla bé, jo tocaré l'ukelele i cantaré i tu pots cantar i ballar. Clar que sí. Et sembla bé? Sí? Doncs ho fem així. Provem a veure com és? Vinga, va, vinga, a veure. Esteu preparades i preparats? Sí. Anem allà. Diu, un elefant passeja per el camp i alegre va cantant. Un elefant passeja per el camp i alegre va cantant. Amb una cua, i una trompa al davant. Amb una cua, i una trompa al davant. Los elefants passegen per el camp i alegre van cantant. Los elefants passegen per el camp i alegre van cantant. Amb una cua, i una trompa al davant. Amb una cua, i una trompa al davant. Tres elefants passegen per el camp i alegre van cantant. Tres elefants passegen per el camp i alegre van cantant. Amb una cua, i una trompa al davant. Amb una cua, i una trompa al davant. Molt bé. Jo crec que així bastant bé, Crec que també. A que sí? Sí. Mira, doncs podríem fer ara l'altra cançó de l'elefant. Val? Us sembla bé? Sí? Però per començar a fer-la, mireu allà dalt. Mireu allà dalt. Fran, tu també? Jo també allà dalt. Mireu. Mireu allà dalt els campos que hi ha, és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant, però que vols fer el seu, té una cua darrere i una trompa al davant. Vinga, va, la tornem a fer. Mireu allà dalt els campos que hi ha, és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant, però que vols fer el seu, té una cua darrere i una trompa al davant. Molt bé! Escolta, Fran, m'ha agradat molt, que me feres companyia. A mi la veritat que sí. Sí. Tu t'ho has passat bé? Jo m'ho he passat molt bé. Vinga, tornaràs un altre dia? Per mi sí. Sí? Estupendo. Doncs, si us sembla bé, un altre dia ho tornem a fer. Val? Fem una altra màgia, a veure si és Fran també per així, l'altre, i cantem una cançoneta entre els dos. D'acord? Molt bé. Donem un desert? Vinga, i ens despedim? Val. Ara, de 3. 1, 2 i 3. Adéu.